aquestes espases surten en una pel·lícula on hi ha moltes batalles, moltes històries d'amor, on hi ha moltes naus, però sobretot també hi ha aquestes espases. En Sangbo anava a recerca d'un tresor, d'aquest tresor, unes boles de drac màgiques. Naus espacials, i volàvem amb la imaginació, i volàvem a la velocitat de la llum.